qüestions per abordar amb el vicepresident del govern i conseller d'Economia, Oriol Junqueras. La darrera vegada que va venir va dir: tinc ganes de tornar la propera vegada que m'entrevistis com a conseller d'Economia. I efectivament s'ha produït aquest moment. Oriol Junqueras, benvingut. Gràcies, moltes gràcies. En aquella època hi havia qui tenia dubtes sobre que hi hauria un acord, diguem-ne. Malgrat que nosaltres dèiem que segur que hi hauria un acord i que per tant, podíem estar tots més tranquils del que en aquell moment semblava. Malauradament, no tothom tenia prou fe ni prou confiança, ni ens feia prou confiança el que dèiem, però efectivament després es va demostrar que l'acord va arribar. De seguida entrarem a si el conseller d'Economia encara li fa il·lusió ser-ho, després de veure els números de la Generalitat. Aquesta és una qüestió fonamental. Però avui llegint un article de Pablo Iglesias a El País que diu el gobierno del cambio, al darrer paràgraf he pensat, home, això li hem de preguntar a Oriol Junqueras. Diu: he podido conversar con Alberto Garzón y está dispuesto a que avancemos en la dirección del cambio. He hablado con, y aquí está el misterio, dirigentes de otras fuerzas que están abiertos al diálogo y que no quieren que gobierne el Partido Popular. Anoche hablé finalmente con Sánchez y espero de corazón que se permita estar a la altura. Que se permita Sánchez estar a la altura, Sí, sí. No Pablo Iglesias. Un d'aquests dirigentes de otras fuerzas que están abiertos al diálogo és Oriol Junqueras, president d'Esquerra Republicana? Bueno, el que és evident és que Oriol Junqueras és un dirigente, això sí, d'una força política, en aquest cas Esquerra Republicana, i nosaltres, escolti, en disponibilitat d'escoltar, si és que algú ens vol dir alguna cosa, sempre l'hem tinguda. Veurem. Certament, la nostra obligació, com em sembla que la de tothom, és la d'escoltar, la d'estar atents a tot plegat, la d'intentar tenir una actitud el més cordial possible, perquè els reptes als quals ens enfrontem són de tal magnitud i de tal duresa que si podem tenir una certa cordialitat, doncs millor que millor, no és sobrera la cordialitat, per tant, en aquells casos en què la puguem tenir, doncs la intentarem tenir. No sempre, o en tot cas no depèn exclusivament de nosaltres. Això vol dir que parlem amb alguns dirigents del PP, també, en algun cas... Que ha parlat, vaja. Sí, que ha parlat i que espero seguir parlant, encara que només sigui per mantenir una certa cordialitat, perquè és evident que més enllà d'una certa cordialitat sembla impossible anar, diguem-ne, no? En el cas concret dels dirigents del PP. Però ens sembla que tenim l'obligació d'intentar tenir aquesta relació cordial amb alguns dirigents del PP, en algun cas fins i tot doncs, amb les càmeres de televisió doncs, com a testimonis, com per exemple amb el senyor Jorge Fernández Díaz. Amb el Fernández Díaz, ministre de l'Interior, i és evident que ens separen... ens separa gairebé tot des d'un punt de vista del contingut polític, però al mateix temps també és veritat doncs, que sempre hem tingut una relació personal cordial i no està de més mantenir-la. García Margallo seria la persona. Un García Margallo també, sabeu que tenim una relació molt cordial, molt respectuosa, em sembla una persona molt preparada, una persona molt... Sí, però al marge del que li sembla, perdoni, vicepresident, digui'm. I ha parlat amb García Margallo en els últims dies? Hem parlat amb molta gent, deixem-ho així, perquè és que si no entrarem en una llista d'aquest sí, aquest no i per què no... Sap què passa? Que com que a l'entrevista que li vaig fer al president Puigdemont vaig començar a preguntar si havia parlat amb algú i tot era no, doncs home, estaria bé que haguéssim avançat, diguéssim, en aquest cas sí, però en tot cas mantinguem en aquest àmbit d'una certa discreció, a no ser que ho tinguem més o menys... que tinguem pactat que ho traiem de l'àmbit de discreció. Per tant, poso més exemples. Sí que aquests dies doncs, he parlat amb el senyor Pedro Sánchez o amb el senyor Pablo Iglesias o amb d'altres dirigents o amb dirigents polítics d'altres formacions, en aquest cas doncs, bascos, gallecs, etc. Ha parlat amb el Lehendakari? O amb Antoni Ortúzar? No, hem parlat amb dirigents polítics bascos i amb dirigents polítics gallecs i també amb alguns representants europeus, tant del Parlament Europeu com d'alguna altra institució. Del Parlament Europeu especialment, la conversa és especialment fluida perquè alguns han sigut companys meus i del Raül Romeva en el Parlament Europeu. Per tant, parlem amb tothom, intentem estar atents a tot el que diuen. Certament el panorama polític espanyol
espanyol és molt complexa, i tot i així és simple comparat amb el panorama econòmic al qual ens enfrontem tots plegats, no només des de la perspectiva exclusivament catalana, sinó també des de la perspectiva de l'estat espanyol i del conjunt del món occidental. Per tant, en aquest panorama tan complex, em sembla que és bo que fem aquest exercici d'estar atents. Una altra cosa és que estar atents ens condueixin a algun lloc concret, cosa que ja no ho sé i no depèn de nosaltres, diguem. En aquest cas, sobretot, depèn del senyor Pedro Sánchez i del senyor Pablo Iglesias, que en tot cas s'han de posar d'acord entre ells, i si ho creuen oportú ja ens diran alguna cosa concreta, perquè de fet no ens han traslladat mai cap proposta concreta ni ens han fet mai cap demanda concreta. No li han demanat res? No li han demanat res. I jo crec que no correspon que ens demanin res, perquè en tot cas són ells que s'haurien de posar d'acord amb el que sigui i després ja ens ho traslladaran si ho creuen oportú i nosaltres ja donarem resposta a allò que ens hagin traslladat, diguem-ne. Però el que sí que podria fer el vicepresident del govern és traslladar-los les peticions que li faria Esquerra Republicana, juntament amb Democràcia i Llibertat, òbviament, a canvi d'una abstenció, perquè suposo que a favor no es veuen votant, no? Jo crec que tot això està a anys llum, diguem-ne, i per tant no cal entrar en especular sobre el que nosaltres demanaríem, perquè el que nosaltres volem ho sap tothom, no hi ha cap dubte sobre el que volem fer. Nosaltres volem fer la independència, volem fer la República Catalana, per tant, escolti, la nostra posició és claríssima. No, jo pensava en l'objectiu de dèficit. Pensava en l'objectiu de dèficit, amb el FLA, amb un sistema de finançament, perquè tot aquest programa de govern que vostès tenen bé l'hauran de finançar, no? Correcte. I nosaltres esperem, òbviament, acabar-lo finançant el més aviat possible amb els recursos propis del nostre país, i això exigeix una Catalunya independent, una república que sigui mestressa de tots els seus recursos. És evident que mentre no disposem dels nostres recursos, perquè aquests recursos els gestiona algú altre, en aquest cas el govern espanyol gestiona gairebé el 90% de tots els impostos que paguen els ciutadans de Catalunya, és evident que el govern espanyol ha d'assumir les seves responsabilitats perquè ell és el gestor d'aquest 90% dels recursos. I és evident que si el govern espanyol dimiteix d'aquesta responsabilitat, cosa que per cert ha fet en certa mesura moltes vegades, diguem-ne, o permanentment, doncs és ell que ha d'assumir la responsabilitat política de la seva dimissió de responsabilitats i, en tot cas, qui aplana encara més el camí cap a la independència de Catalunya. Per tant, ells sabran el que volen fer i es faran responsables de les seves decisions, i es fan responsables de les seves decisions no només a ulls dels ciutadans de Catalunya, que també, sinó que se'n fan a ulls de tots els observadors internacionals, de tots els mercats financers internacionals, de totes les institucions supraestatals, que és evident que destinen en el govern espanyol, per exemple, un marge de dèficit, i que saben que el govern espanyol s'apodera d'aquest marge de dèficit gairebé de forma exclusiva per ell, mentre centrifuga les responsabilitats de la despesa social, mentre centrifuga la responsabilitat de la inversió social. Per tant, això ho sap tothom. El govern espanyol, insisteixo, ja es farà responsable de les seves decisions, com nosaltres intentem, òbviament, fer-nos-en de les nostres. Per això, i per tant, jo li demanaria que durant una estona s'oblidi de l'estructura que està descrivint ara, que la gent jo crec que la coneix, i ens centrem en el que podrà pagar o no amb els diners que té. Perquè si hi ha 4.000 milions de desviació respecte al que gastem i el que ingressem, 2.000 milions d'euros poden venir d'ingressos de bestretes i del creixement de l'economia, però vostè haurà de 4.700 milions d'euros dels pressupostos del 2016. Com s'ho farà? Aproximadament, diguem-ne. En tot cas, per això existeix també aquest FLA, que aquest FLA no és res més que el govern espanyol ens dona a crèdit els nostres propis impostos, de tal manera que, a més de pagar impostos, paguem interessos pels impostos que paguem, cosa que no passa enlloc més del món, diguem-ne, no? Per tant, nosaltres el que farem és aprofitar les eines que tinguem al nostre abast. Això, òbviament, també inclou, com deia vostè, l'increment de l'activitat econòmica i, per tant, la previsió d'un increment també de la recaptació fiscal. En alguns casos això beneficia els impostos que gestiona la Generalitat de Catalunya, que malauradament són molt pocs. Evidentment també beneficia els impostos que gestiona l'estat espanyol, que són molts més. Això s'ha de traduir en un increment de la bestreta, que és aquella part dels nostres impostos que el govern espanyol gestiona ell i que avança els nostres diners, ens dona els nostres propis diners cada mes, una part, diguem-ne, no? Hi ha també un altre aspecte, que és, com que la bestreta el govern espanyol la calcula com creu oportú, és a dir, el govern espanyol al final el que fa és dir, escolti, jo vull que
que els ajuntaments i les comunitats autònomes estiguin en una situació de dificultat permanent, perquè és un instrument de pressió política. I, per tant, com ho fa? Doncs calcula aquesta bestreta en funció d'aquesta prioritat, que és els vull tenir a tots en una situació difícil, d'acord? I llavors altera les previsions de creixement econòmic, altera les previsions de recaptació fiscal, perquè d'això se'n deriva la bestreta. Per tant, entenguem-nos, no estem davant d'un interlocutor que actua de bona fe i de manera transparent, sinó que permanentment actua en funció dels seus interessos polítics de partit. És això el que explica Però que, per exemple... Perdoni, que l'interrompi, Sí. el Fons Monetari Internacional ha revisat a l'alça, per exemple, el creixement d'Espanya. Per tant, Sí. a veure, el creixement que estigui fent previsió a Espanya també està subjecte a l'escenari internacional i a com ho veuen les... Sí, però el govern espanyol acaba fent el que creu més oportú. La prova és que sistemàticament les bestretes estan mal calculades. I la prova d'això és que aquest any 2016 rebrem una part de la liquidació de les bestretes del 2014 que van ser calculades a propòsit a la baixa. I calcular-les a la baixa a propòsit, el govern espanyol ho fa perquè així intenta tenir la mà... intenta tenir ben agafat en el govern de Catalunya. I ho hem vist al revés. Hem vist governs espanyols que calculaven les previsions a l'alça per tenir més marge de despesa i després ens retenia els recursos 2 anys després. Per tant, entenguem-nos, el govern espanyol té totes les eines i nosaltres el que hem de fer és, sabent que les tenen, gestionar i intentar forçar tant com sigui possible la situació i intentar tenir-les nosaltres. Per això, entre altres coses, som independentistes. Sí, escolti, però com que fins que Catalunya no sigui independent, si és que hi arriba, hi ha coses que s'hauran de pagar... Hi arribarem. Això segur. Per això li demanava com quadrarà aquests 1.700 milions, perquè el que li amoïna a la gent que ens està sentint ara és dir, si no quadren els números, mentre el senyor Junqueras, vicepresident del Govern i conseller d'Economia, no té interlocutor, perquè entenc que el ministre Montoro no dona senyals de vida, i no pot asseure's a negociar noves condicions de finançament econòmic, això revertirà sobre educació, salut, etc. Bueno, això condiciona, òbviament, tot el pressupost de la Generalitat de Catalunya i el que és segur és, com ha passat en els darrers anys, el pressupost de la Generalitat de Catalunya no serà el pressupost que els ciutadans necessiten. Això és segur, ja ho podeu estar convençuts. Però serà pitjor del que hem tingut el 2015? No, segurament no serà pitjor, ara segurament no serà millor. Per què no serà millor? Perquè tot allò que podem millorar, el govern espanyol ens ho pren per una altra via. És a dir, per exemple, la liquidació positiva de la bestreta del 2014, que l'hem de rebre aquest any, més la previsió de l'increment de la bestreta, fruit de que està millorant una mica l'economia i, per tant, la previsió de recaptació, tot això, que representen uns 2.000 milions de més, i que dius, home, 2.000 milions és una xifra molt considerable i que ens permetria fer moltes coses i ens permetria, per exemple, ajudar en l'àmbit de la salut, de l'ensenyament, etc. El govern espanyol aquests 2.000 milions ens els reté. No és que no ens els arriba no és que nosaltres els haguem de pagar, diguem-ne, perquè com que els paga la nostra societat i se'ls queda ell, doncs ja no arriben a passar mai per la nostra caixa, diguem-ne, no? Perquè els ciutadans paguen directament, o les empreses paguen directament en el govern espanyol, no paguen a la Generalitat de Catalunya, la Generalitat de Catalunya fa una transferència. Per tant, físicament no estan mai a la caixa del govern de Catalunya. Llavors, el govern espanyol el que fa és, a través d'altres mecanismes, privar-nos d'aquests 2.000 milions de més. Per tant, uns més ingressos de 2.000 milions, el govern espanyol els devora a través d'uns menys ingressos, per exemple, la caiguda del sostre de dèficit, que passarà a ser només del 0,3, i per tant el marge de maniobra que tenim aquí cada vegada és més petit i cada vegada arriba al límit de 0, diguem-ne, de no tenir-ne gens, o, per exemple... Però en això desobeiran, com a govern. Que nosaltres podem desobeir... Ja estan desobeint, perquè l'objectiu de dèficit ja està sobrepassat des de temps, però... Bueno, l'objectiu de dèficit, òbviament, en aquest pressupost anterior i en els altres, no s'ha complert... Des de fa 8 anys. No s'ha complert mai, perquè, entre altres coses, perquè el primer que no el compleix és el govern espanyol, que no compleix el seu, malgrat que se'n queda la immensa major part, diguem-ne. El 80 i pico per cent. Però també és veritat que tampoc no l'ha complert, ni el compleix, ni França, ni Alemanya, ni ningú. Per tant, el sostre de dèficit...
que no el compleix ningú, és una eina rellevant, és un topall rellevant, però és un topall que de moment no compleix ningú, amb les conseqüències que això pugui tenir, que són moltes. En el cas del govern de Catalunya, senzillament és que nosaltres aquests recursos, insisteixo, no passen mai per la caixa del govern de Catalunya, i per tant el marge de maniobra que tenim això és limitat. És evident, insisteixo, que si el 80%, el 88% de tota la despesa del pressupost de la Generalitat de Catalunya és de caràcter finalista i, per tant, va a garantir les places escolars, les places sanitàries, els llits, la medicació, el 88% d'aquest pressupost i els diners els recapta el govern espanyol. Escolti, el govern espanyol es farà responsable, mentre ell sigui el recaptador, de si aquests diners hi són o no hi són. I si no hi són, insisteixo, aplana el camí perquè nosaltres avancem cap a la independència, perquè ulls de la societat catalana, qui té la responsabilitat de gestionar aquests diners, perquè és qui els cobra i qui decideix en quina mesura els traspassa, és el govern espanyol. Per això li deia, vicepresident, que com a Esquerra Republicana i com a Democràcia i Llibertat, vostès tenen la paella pel mànec si els demanen l'abstenció a un govern PSOE-Podem, dir, escolta, econòmicament, objectiu del dèficit, això, FLA, això, i les condicions econòmiques... Entenc la pregunta i respecto la legitimitat de la pregunta, i al mateix temps també és evident que en aquests moments a nosaltres no ens correspon especular sobre un escenari que no depèn de nosaltres, que depèn del Partit Socialista, que depèn de Podemos, que depèn de qui sigui, que depèn... Escolti... Però és el govern que voldrien, perquè això els permetria negociar, o no? Nosaltres, el govern que volem és el govern de la República Catalana i treballem, i la nostra prioritat és fer la independència de Catalunya. Per tant, escolti, ells prendran les decisions que creguin més oportunes i quan les hagin preses, si tenen a bé dir-nos alguna cosa, doncs nosaltres escoltarem, perquè nosaltres som gent educada i intentem escoltar tothom, ho intentem. Per tant, però nosaltres no entrarem a especular sobre com es gestionarà aquest govern, perquè no és la nostra feina, ni la nostra prioritat, ni el nostre compromís, ni la nostra responsabilitat, ni ho hem portat en el programa electoral. Per tant, escolti, que facin el que creguin oportú. I en tot cas, prèviament, que s'aclareixin entre ells i prèviament que s'aclareixi el PSOE sobre el que vol fer. Si és que vol fer alguna cosa, si és que no li vol regalar el govern una altra vegada en el PP, que és el que sembla que vol fer la vella guàrdia del Partit Socialista, no? Per tant, escolti, ja faran el que creguin oportú, com qualsevol govern d'Europa Occidental. I nosaltres, atents i respectuosos de les decisions que pren qualsevol govern del món occidental. Però no es negarien a votar, a abstenir-se, com a mínim, per facilitar un govern d'esquerres. Nosaltres no especularem sobre un escenari que no existeix, que encara no s'ha produït, que potser no es produirà mai, perquè és que seria opinar sobre una fantasia en aquests moments. Vull dir, no ho sé, si volen posar-se d'acord, ja es posaran d'acord, i quan es posin d'acord, si volen alguna cosa ja ens ho diran, perquè també, escolti, pots passar perfectament que ells es posin d'acord i que nosaltres no ens vulguin dir res, perquè en aquest acord hi vulguin incloure Ciudadanos o perquè hi vulguin incloure no sé qui, vull dir, no en tinc ni idea, i és normal que no en tinguin idea perquè són coses que no depenen de nosaltres, que no depenen de la nostra voluntat, que depenen de la voluntat d'uns altres i d'uns altres que molt sovint el que han expressat és mala voluntat envers dels ciutadans de Catalunya, perquè el que hem vist habitualment és, el que hem vist, vaja, sempre, és incompliments dels estatuts, incompliments dels pactes fiscals, incompliments del marc legal en general, incompliments de l'esperit del dret, de l'esperit general de la llei, recursos sistemàtics contra les iniciatives legislatives del Parlament de Catalunya, perseguir tot allò que fa el Parlament de Catalunya a favor dels ciutadans, ja siguin a l'àmbit de la pobresa energètica, ja siguin a l'àmbit de la segona oportunitat per famílies desnonades, ja siguin a l'àmbit de la dació en pagament, ja sigui en tot allò que nosaltres intentem ajudar els ciutadans. El que sabem és que el govern espanyol i els seus instruments polítics, incloent-hi, òbviament, el Tribunal Constitucional, que és una mena de tercera cambra legislativa que es dedica a modificar les lleis que fan la resta de cambres legislatives vigents, doncs és en contra sistemàticament dels ciutadans de Catalunya. Jo l'insistia senzillament perquè vostè m'ha dit que ha parlat amb Pedro Sánchez i Pablo Iglesias. Vull dir que em semblava lògic preguntar-li... Sí, ho entenc. Perquè alguna cosa hauran parlat. També... Sí, home, clar, quan parlem alguna cosa ens diem, això és evident, però al mateix temps també és evident, almenys per mi ho és, i espero traslladar-ho de la millor manera possible,
que no ens han fet cap proposta concreta, no ens han fet cap petició, ni cap demanda, ni cap oferta, ni res, diguem-ne. I, per tant, com ens hem de posicionar respecte a una cosa que mai s'ha produït, ni mai ens han demanat, ni mai ens han dit, seria un posicionament preventiu que potser seria del tot inútil, o que gairebé amb tota certesa seria del tot inútil. Per tant, no ho farem. Vostè té dues qüestions damunt la taula, a part de quadrar els números, que són fonamentals. Una és aconseguir tenir uns pressupostos nous que millorin la qualitat de vida dels ciutadans i pactar-los amb Catalunya Sí que es pot, o amb la CUP, o amb qui sigui. O amb tothom, si pot ser. O pot ser. amb tothom, si pogués ser, Sí. exacte. En quin punt està? Quins terminis creu? Pel mes de maig tindrem uns pressupostos nous, perquè en una entrevista que li han fet al Punt avui a Carme Forcadell diu que segur que hi haurà pressupostos. Són moltes preguntes amb una, diguem-ne. Sí. Primer, a nosaltres ens agradaria aprovar pressupostos. Sí, del tot. I ens agradaria que aquests pressupostos tinguessin el màxim consens parlamentari possible. Per tant, les formacions que vostè ha dit a mi em semblen perfectes, tant de bons i puguem posar d'acord. Tercer, aquests pressupostos seran uns pressupostos justos? Seran els pressupostos que els ciutadans de Catalunya necessiten? No, no ho seran. Seran uns pressupostos injustos, difícils, complicadíssims, que quedaran allunyats d'allò que els ciutadans de Catalunya necessiten, perquè els ciutadans de Catalunya només tindran uns pressupostos com els que necessiten i com els que mereixen quan siguem un país independent. Però escolti, quan diu que no seran els pressupostos que necessitem, vol dir que baixaran les partides d'educació, de salut i de benestar, que són les tres estratègiques? No, vol dir que malgrat això, malgrat que intentarem no només mantenir-les, sinó ampliar-les en la mesura del possible i fer tot el que estigui al nostre abast, etc., malgrat això quedarem a anys llum en tots aquests àmbits, perquè és evident que els recursos la nostra societat els genera, però el nostre govern i el nostre Parlament no els té. És a dir, qui decideix el total pressupostari del govern de Catalunya no és el govern de Catalunya, ni a la Conselleria d'Economia, ni al Parlament de Catalunya. Qui decideix el total pressupostari és el govern espanyol i el ministre d'Hisenda i, per tant, el senyor Montoro. És ell qui decideix el total del pressupost de la Generalitat de Catalunya. Per tant, si el govern espanyol decideix el total del pressupost de la Generalitat de Catalunya, perquè és qui decideix quins són els ingressos que obté la Generalitat de Catalunya, perquè pot condicionar aquests ingressos a través d'una infinitat d'instruments, doncs que suposo que és evident que tothom sap que el govern espanyol i el govern del PP i el Ministeri del senyor Montoro doncs no ens garantirà el total que necessitem per servir als nostres ciutadans, malgrat que la nostra societat ho genera, insisteixo en això. Per tant, seran uns pressupostos difícils, molt. Seran uns pressupostos injustos en el sentit de que no respondran a les necessitats dels nostres ciutadans. Ja hi pot pujar de peus, diguem-ne. Això és el que nosaltres hem explicat sempre des de fa uns quants anys. Però digui'm què li explicarà a la CUP, perquè Joan Garriga, el nana, deia estem disposats a obrir-nos a negociar pressupostos, però no volem hipoteques, és a dir, partim de zero, no? I Catalunya Sí que es pot, en Lluís Rabell em deia aquesta setmana passada això en el mateix sentit. Què els explica? Ja els hi diu d'entrada, no us agradaran els pressupostos? Exacte. Sí, esclar. És que què els hi hem de dir? És que si és evident que els pressupostos no els agradaran a ells, i tampoc no ens agraden a nosaltres. Però hi ha alguna cosa que els hi pugui agradar perquè li votin els pressupostos? Perquè si no comencem aquesta guerra. L'única cosa que els hi pot agradar és que d'un total que no decidim nosaltres i d'un 88% del repartiment d'aquest total que ja és finalista, que ja està assignat automàticament, queda un petit marge i que aquest marge el distribuirem de la millor manera possible i que intentarem, d'acord, trobar algun element que ens ajudi i que ens permeti tenir una mica més de marge. Segur. Ara, tothom ha de saber, i és evident que la CUP i Catalunya Sí que es pot saben, perquè és impossible que no ho sàpiguen, que qualsevol marge que nosaltres puguem guanyar en qualsevol àmbit, el govern espanyol té una multitud d'instruments per llimar-nos-el, per limitar-lo, per prohibir-lo, per atacar-lo. Però vostès el poden desobeir, perquè aquest és un compromís d'aquesta etapa, no? Nosaltres podem desobeir, nosaltres podem obeir el poble de Catalunya, el Parlament de Catalunya. Podem adoptar mesures. Ara, que quedi clar que mentre tantes eines estiguin en mans del govern espanyol, el govern espanyol en té moltes per limitar els efectes benèfics que pugui tenir la decisió que nosaltres prenem. No només des d'un punt de vista del Tribunal Constitucional, que òbviament sempre el té a la seva disposició i que sempre dicta les sentències que li dicta el govern espanyol, diguem-ne, entre altres coses perquè el seu president, el president del Tribunal Constitucional, és militant del partit polític del govern espanyol, del PP, i per tant,
és evident que això és així. Ara, una altra qüestió, també. El govern espanyol té molts altres instruments, per exemple, modificar la bestreta, ja està. Per tant, nosaltres podem tenir un marge per aquí o per allà. Podem ingressar més amb quins impostos? Per exemple, impost de dipòsits bancaris, perquè successions ja va dir l'altre dia que no el tocaran perquè creu que seria injust, sobretot per la classe mitja. Vaig sentir en el .cat que explicava bé aquesta qüestió, que és una de les reclamacions que li feia la CUP. Però impost de dipòsits bancaris, nous impostos mediambientals, d'on podem recaptar més? Som-hi, anem un per un, diguem-ne. Els impostos no són ni bons ni dolents de pujar, és a dir, no és que pujar impostos sigui bo o baixar impostos sigui bo. Pujar i baixar impostos és bo, no en ell mateix, no en la decisió mateixa, sinó en el context en el qual es pren. I és evident que quan un impost és molt baix, pujar-lo normalment té efectes benèfics. I quan un impost és molt alt, pujar-lo més deixa de tenir efectes benèfics perquè el que fa és contreure l'activitat econòmica i, per tant, contreure la possibilitat de nova recaptació. Per tant, l'increment fiscal, l'increment de la pressió fiscal, especialment en determinats àmbits, té una utilitat marginal negativa. Perjudica l'activitat econòmica i, per tant, perjudica la recaptació. Si no, hi haurien impostos que... Això s'entén molt ràpid, diguem-ne. Si un impost estés al 100%, per posar un exemple, el puges al màxim possible, el que faria és que deixaria d'haver-hi activitat en aquell àmbit, perquè ningú vol treballar per no obtenir-ne res, d'acord? Per tant, els hem de pujar o els hem de baixar en funció del context en el qual estem, en funció de lo alts o baixos que són i en funció de l'activitat econòmica. Poso un exemple. Quan l'activitat econòmica anava a tota màquina, diguem-ne, en els anys del govern Zapatero, per posar un exemple, o dels primers anys del govern Zapatero, què podria haver fet aquell govern? Doncs, escolti, pujar determinats impostos vinculats en el sector immobiliari perquè això hauria contribuït a rebaixar una bombolla que anava desbordada. Per tant, en aquell context, augmentar impostos o augmentar els impostos de les rendes més altes, que també anaven disparats, doncs hauria sigut positiu. Què van fer? Van fer exactament el contrari. Van rebaixar els impostos als rics, etc. Van alimentar la bombolla. Per tant, pujar o baixar impostos és bo o dolent en funció del context. Però, per exemple, el Luis de Guindos, aquest cap de setmana, en una entrevista que li feien al Mundo, li preguntaven de què es penedeix. I ell deia, doncs mira, de no haver pujat l'IVA en el seu moment i, en canvi, haver fet moviments amb l'IRPF, perquè al final he hagut d'acabar pujant l'IVA igual. És a dir, ell mateix revisava... Llavors, un per un. Impost de successions. Impost de successions, sabeu que està en aquest moment en una determinada quantitat, que és fruit d'un acord entre Esquerra Republicana i Convergència i Unió, en l'època. Pujar més aquest impost, quines conseqüències pot tenir? Pot tenir les conseqüències de castigar molt durament i de forma molt vinculada a l'atzar, a famílies amb una capacitat econòmica molt limitada. Per tant, no ho pujarem perquè aniríem a perjudicar a gent molt modesta i, a més, la perjudicaríem de forma molt atzarosa, perquè l'impost de successions és evident que està lligat amb el fet de que traspassi un familiar molt proper, el qui sigui. I si l'atzar s'abat de forma cruel sobre una família i en el termini de pocs anys, de 2 anys, d'1 any, de 3 anys, del que sigui, moren 2 persones de forma consecutiva, l'efecte és devastador sobre aquella família. Per tant, aquest no es tocarà. Impost de dipòsits bancaris. Molt bé, aquest és un impost que va fixar el Parlament de Catalunya, que el govern espanyol va recórrer, que sabeu que el govern espanyol finalment es va apropiar d'aquest impost perquè va dir que el legislava ell, que els mecanismes legals espanyols diuen que quan el govern espanyol fixa un impost no el pot fixar ningú més, que el govern espanyol primer el va voler fixar a un tipus 0, per tant era l'únic impost del món que no es pagava. Algú que fixa un impost de tipus 0 vol dir que no el vol recaptar, ara el té fixat al 0,03, això és molt poquet. La part que correspon d'això en els governs autonòmics és molt petita i aquí hi estem deixant d'ingressar uns 500 i escaig milions d'euros, que ens permetrien fer moltes coses. Miri, segurament ens permetrien pagar l'import d'aquest any de la paga extra als funcionaris i el pla de xoc, que entre les dues coses són 590 milions d'euros. Però en aquests moments, mentre no tinguem totes les eines
eines d'una agència tributària de veritat, és evident que no podem garantir-ne el cobrament, perquè el cobrament qui el gestiona és el govern espanyol i el gestiona amb les grans entitats financeres que, com us podeu imaginar, doncs el gestionen com creuen més oportú i no com creiem més oportú el Parlament de Catalunya. Per tant, aquest és un impost que nosaltres sí que voldríem fer servir perquè ens sembla que és un impost molt més just, que és un impost molt més progressiu, que és un impost que han de pagar les entitats financeres, que les entitats financeres que han rebut molta ajuda pública, i per tant que està bé que d'alguna manera o altra doncs s'impliquin a ajudar a la societat que les ha ajudat, volent o no volem, però que els hem ajudat entre tots. Ara, aquí, mentre no tinguem unes eines d'estat, és evident que no podem garantir aquest cobrament. Per tant, aquí estem limitats. Impostos de caràcter ambiental. Aquí tornem al cap del carrer. Si aquests impostos acaben perjudicant greument l'activitat econòmica, doncs no els podem adoptar. I per tant els adoptarem en la mesura... De fet, els hem anat adoptant. Aquests anys n'hem adoptat uns quants i que en aquest sentit la iniciativa d'Esquerra Republicana i l'acord amb Convergència i Unió en aquell moment doncs, ha tingut fruits molt rellevants. Hem fixat un seguit d'impostos que tenen un doble efecte. Un, incrementar la recaptació. Dos, limitar, desincentivar determinades activitats que són contraproduents pel medi ambient. Ara, també és evident que portar això a segons quins límits doncs seria contraproduent perquè perjudicaria l'activitat econòmica en aquell sector concret. Això dona encara algun marge? Sí, el dona. Per exemple, amb una llei vinculada al control, a la limitació del canvi climàtic i que hi hagi, que el govern anterior tenia preparada i que molt probablement passarà aviat pel Consell Executiu i per tant serà traslladada al Parlament i aquí pot haver-hi o hi haurà una previsió de recaptació fiscal vinculada en aquells sectors que perjudiquen el medi ambient o que perjudiquen o que afavoreixen un canvi climàtic descontrolat. Bueno, això s'haurà de fixar en el Parlament. És evident que aquí tenim un cert marge. Ara, insisteixo, tots aquests marges que tenim són molt poquets comparat amb els marges que nosaltres encara no controlem perquè no tenim una agència tributària. Per tant, quan tindrem una hisenda pròpia? Quin és l'encàrrec temporal en el calendari per poder tirar endavant, digui el que digui el govern d'Espanya? Perquè aquesta és una eina fonamental. Tota la seva argumentació durant l'entrevista és dir no podem recaptar, no podem gestionar, no podem gestionar. Hisenda pròpia, quan? No, un moment. Podem recaptar, sí, amb limitacions, evident. Podem recaptar, sí, però sabent que el govern espanyol disposa d'eines molt més importants i molt més rellevants que poden malmetre tots els esforços que fem. També, jo crec que tot això ho hem de dir, perquè és una evidència i està a ulls de tothom, diguem-ne, no? Per tant, quin és l'objectiu d'un partit independentista com el nostre de tota la vida, diguem-ne? Doncs és evident de dotar-nos d'aquestes eines. Entre aquestes eines hi ha l'agència tributària, hi ha l'agència de la Seguretat Social, etc. Quan pot estar fet això? Doncs la nostra previsió és que en aquests moments que pràcticament no hi ha res fet, diguem-ne, més enllà d'alguns estudis, doncs en els propers 18 mesos, tant de bo menys de 18 mesos, doncs ho tinguem tot a punt. I un cop ho tinguem tot a punt, és evident que és una eina fonamental per fer les passes cap a la consolidació de la nova república que nosaltres volem fer. Per tant, d'aquí 18 mesos li direm a la ciutadania paga impostos a Catalunya només? No. D'aquí 18 mesos o d'aquí 12 mesos o d'aquí el que sigui, el que nosaltres haurem de fer és estar tan preparats com sigui possible. I, a més, aprofitar les circumstàncies que ens siguin més favorables. Perquè tu pots estar molt preparat, però si les circumstàncies totes et són adverses, per molt preparat que estiguis, doncs segurament serà difícil que te'n surtis gaire bé. Imagineu un equip de futbol que està tan preparat com pot, però que al moment decisiu, doncs totes les circumstàncies hi són adverses. El que sigui, del tipus que siguin, doncs no sempre guanyarà. I nosaltres el que es tracta és de que fem les passes que hem de fer garantint el màxim possible, del tot, si pot ser, que això sortirà bé i que, per tant, entre altres coses, perquè és evident que hi ha molta gent que procurarà que surti malament,
Per tant, hem de ser conscients que aquesta no és un àmbit en el qual estem sols i tot depèn només de la nostra voluntat. Per això sempre diem, i aquests dies potser encara especialment, diguem-ne, o potser aquests dies en tenim més l'oportunitat de dir-ho o ens deixen dir-ho més, que la independència de Catalunya no dependrà només de la voluntat del govern de Catalunya. Dependrà de la voluntat del govern de Catalunya? Sí, però també dependrà de la voluntat de la majoria parlamentària que està compromesa a donar-li suport, també. I quan més àmplia sigui, com més àmplia sigui aquesta majoria parlamentària, més fàcil que surti bé. Per això és tan important intentar ampliar aquesta majoria parlamentària. Però molt probablement no dependrà només d'això. Dependrà també del consens social que sapiguem expressar. Per això és tan important seguir treballant en l'ampliació del suport social que té aquest projecte. Per això és tan important transmetre als nostres ciutadans que la millora de les seves condicions de vida depèn de totes aquestes passes que hem de fer. Per això és tan important explicar-los que per moltes decisions que nosaltres prenguem ara, mentre decisions encara més rellevants i molt més rellevants depenguin del govern espanyol, doncs no ens en podrem sortir. Per això és tan important convèncer molts ciutadans del nostre país de que ens cal una majoria per avançar cap a la independència. Però tampoc dependrà només d'això. Dependrà de tot això? Sí. Dependrà en gran mesura de tot això? Sí, però no dependrà només d'això. Dependrà també del context internacional al qual ens trobem, dependrà de la situació en la qual estigui el govern espanyol, perquè és evident, a mi m'ho sembla almenys, que no és neutre que el govern espanyol estigui en una posició de molta força, de menys força, que tingui una... No, doncs no és neutre. No és neutre el que digui la Unió Europea. Correcte, ara hi anàvem. Però deixi'm anar a mi, perquè deixi'm fer una pausa perquè se m'ofegarà. No, home, no, jo tinc aquí aire infinit gairebé. Escolti'm, Luis de Guindos diu que a Europa això de la independència de Catalunya no és que no s'ho cregui, és que ni ho consideren, que els hi fa molta més por Podemos que la independència de Catalunya perquè creuen que això és irreal. Doncs genial. Si fos així, escolti, que el senyor de Guindos i el senyor... el qui sigui, diguem-ne, jo soc molt respectuós amb tothom, que diguin el que vulguin. I si té raó... No, perquè diu que li diuen amb ell. D'acord, doncs escolti, que digui que li diuen el que vulgui, que s'expressi de la manera que cregui més oportuna. Ara, és evident que les nostres decisions, l'èxit de les decisions que prendrem dependrà també del context en les quals les prenem. Això és lògic. I, per tant, és lògic que aquí la posició del govern espanyol no és neutra. Nosaltres treballarem perquè no sigui decisiva, per això som independentistes, per poder prendre les decisions nosaltres i ser independents de les decisions que prengui el govern espanyol, però també és evident que no podem ser independents del món i ni ho volem ser. Però vostè deu 68.088 milions d'euros que els haurà de pagar algun dia, no? Escolti, però això no és ni una tercera part del que haurem de pagar si continuem vinculats a l'estat espanyol. Per tant, si el govern espanyol ho vol traslladar en aquests termes, ens fa un favor monumental. Si el govern espanyol vol portar la qüestió en aquest àmbit, nosaltres el convidem a fer-ho, perquè és que llavors... Perquè en el repartiment d'actius i passius encara veurem més diners. Clar, perquè és que res ens pot afavorir tant com que el govern espanyol digui que allò que deu la Generalitat de Catalunya al govern de Catalunya són 68.000 euros. Però quins mercats anirà a buscar vostè diners si no li donen? És que en la mesura que nosaltres recaptem els nostres impostos, tots els mercats s'obren. És que la qüestió és, els mercats estan tancats? Sí. Estan tancats per al govern de Catalunya? Sí. Per què estan tancats per al govern de Catalunya? Perquè el govern de Catalunya no recapta els impostos que paga la societat catalana. Perquè si el govern de Catalunya recaptés els impostos que paga la societat catalana, atès que la societat catalana paga més impostos que els diners que rep en forma de despesa i d'inversió social, tothom donaria marge al govern de Catalunya en els mercats internacionals. Més, els mercats internacionals, els mercats financers, estan tancats també per al govern espanyol? Doncs també, encara que el govern espanyol vulgui fer creure que no, però estan tancats. Per què? Perquè es fonamenta amb la compra directa per part del Banc Central Europeu de títols de deute del Regne d'Espanya. En concret, aquest any, encara 51.000 milions de títols de deute comprats pel Banc Central Europeu. Escolti, en aquestes condicions, si el Banc Central Europeu adquirís directament títols de deute sense passar pel mercat o condicionant altíssimament el mercat, és evident que nosaltres també tindríem tot el marge del món. És que encara en tindríem més que el govern espanyol. I perquè la gent, jo crec que ajuda a entendre-ho, jo ho explico amb aquesta voluntat de que s'entengui bé.
És veritat que l'economia espanyola creix, és veritat, està creixent, però també és veritat que el ritme de l'endeutament de l'economia espanyola creix a un ritme que és més que el doble que el del creixement. Per tant, això és com una família que els seus ingressos creixessin, però que els deutes que va adquirint amb les entitats financeres creixessin més del doble de ràpid que el que li creixen les rendes. Doncs és evident que cada vegada seria més pobre. A l'estat espanyol i l'economia espanyola el que li passa és que té un creixement finançat en un dèficit que és molt superior al creixement que té. Oriol Junqueras, finalment, té hora per parlar amb el president de CaixaBank, Catalunya Caixa, el BBVA, Banc de Santander, Banc de Sabadell? Perquè amb tots aquests s'haurà de negociar. Si no la tenim, estem a punt de tenir-la, perquè, de fet, amb tots aquests o amb molts d'aquests, deixem-ho així, hi hem parlat moltes vegades, no serà pas la primera, ho hem fet, jo ho he fet personalment moltes vegades en els últims anys, i és evident que ara els hem convocat tots, o gairebé tots, per seguir parlant. Ara amb una condició nova, que és que fins ara parlàvem com el segon grup parlamentari del Parlament de Catalunya, i ara ho fem, evidentment, en la condició de la vicepresidència del Govern de Catalunya i de la Conselleria d'Economia i Finances. Aquest sí que entenc que l'han trucat per felicitar-lo, no? El president Fainé, com a mínim. Deixem-ho que ens hem anat parlant i que ho seguirem fent, òbviament, i encara més del que ho hem fet fins ara, que ha sigut molt. El ministre Montoro, bé? El ministre Montoro sabeu que té una relació intensa amb molta gent, incloent tots els consellers d'Economia de les comunitats autònomes que són del PP, o fins i tot que té una relació intensa, també, diguem-ho així, amb companys del seu propi govern. I em sembla que hi ha molta gent que recorda, i si no, potser és bo de recordar, una esbroncada que el ministre Montoro li va fer al ministre Margallo de forma pública i davant de tota la premsa. Per tant, bueno, és una persona sí, que Oriol Junqueras manté una relació intensa barra hostil. No, intensa. Intensa és un eufemisme per l'hostilitat, senyor Junqueras. Jo dic que és intensa, té una relació intensa, i em sembla que això ho podria corroborar, i ho saben tots els periodistes, i ho saben tots els mitjans, i ho poden corroborar els seus propis companys de partit. Ara, escolti, no sé, nosaltres també, quan pertoca, estem disposats a ser molt intensos i insisteixo, molt cordials, perquè allò que volem fer doncs, és molt rellevant, és un repte difícil i ens sembla que això és compatible amb la cordialitat. Allò que alguna vegada hem explicat d'aquella màxima de Sant Ignasi de Loyola que deia suaviter in modo, fortitudo in re, és a dir, sigueu suaus en les formes, però sigueu forts en el contingut. Doncs escolti, nosaltres, independentistes, nosaltres convençuts que necessitem una societat millor, més moderna, més neta, més justa, som tan suaus com podem, com sabem, amb les formes, jo crec que ho som molt, i al mateix temps és evident que mai, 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 mai renunciarem en els continguts que ens semblen que són de justícia. Doncs estarem molt pendents d'aquests pressupostos perquè... Que seran difícils, que seran... Però convençut que els tindrem. Òbviament treballarem per tenir-los i al mateix temps també és evident que serà difícil, segur, i que seran durs, segur. I seran durs, malgrat que farem tot el possible per fer-los el millor possible. Això també és evident, però insisteixo, de moment, mentre no siguem una república, el total pressupostari el decideix el govern espanyol, i això és bo de saber, i per tant, escolti, qui el vulgui incrementar segur que ens donarà bones idees, i que han de ser bones idees que efectivament es puguin aplicar, i que es puguin aplicar en benefici i no en perjudici de la nostra societat. Oriol Junqueras, vicepresident del Govern i conseller d'Economia. Li haurem de dir vicepresident econòmic, que és més pràctic, no? No. Escolti, diguin com vulguin, diguin senyor Junqueras i acabem abans. Però la vicepresidència és del global del govern i la conselleria d'Economia és molt important, i per tant, escolti, senyor Junqueras i senyora Terribas, i així ens entenem. Molt bé. Moltes gràcies. Fins una altra. Ben aviat. Un plaer. Moltes gràcies. Gràcies.